Continuem amb el Josep Bargalló. Bé, ja coneixeu el Josep Bargalló, estudiant d'aquesta casa, a Teixeira, de Jaume Vidal, i una llarga carrera professional política. I avui ens parlarà justament d'aquest guaier que es troba a la dama del Firenze, en un lloc prou quotidià, oi? Gràcies. Jo seguint el fil del que deia el professor Sogas, un poema sobre una dona sense veu, de realitat quotidiana i passiva, i a més del capítol guaier. L'hermosa dama de cabell negre que es pentinava en un terrat amb una pinta de marfil és segurament la dona més coneguda de la poesia de García. És un dels sonets més reproduïts, més comentats de la seva obra. Ho és per ell mateix, però també per la seva inserció en el tema barroc de la dama que es pentina i per haver estat la primera capa d'un fructífer palimpsest de la poesia catalana contemporània. El tema de la dama que es pentina va ser conreat per autors tardorrenaixentistes i barrocs de bona part de l'àmbit romànic que entre finals del segle XVI i mitjans del XVII van composar un seguit de sonets, sovint imitacions, traduccions o recreacions de composicions prèvies en un continu teixit d'intertextualitat. Hispanistes i historiadors de la literatura espanyola des dels anys 60 del segle passat han anat publicant estudis comparatius sobre algunes de les produccions barroques del tema. Fonamentalment, Josep Fuchila, Luis Rosales, Damas Alonso, César Nicolás i, darrerament, Soledad Pérez Albadín, donant a conèixer cada cop més sonets de més autors. El primer que va carar el sonet de García amb algunes d'aquestes altres mostres romàniques va ser Joaquim Moles, l'any 76, en un breu article publicat a Serra d'Or. Més a baix han tingut treballs posteriors de Carla Piludo, Miquel Lluís Montaner, Pep Balsalobre, Josep Sol Vicenç i jo mateix, que han situat i analitzat el sonet del rector en el seu context, ja sigui com a motiu central del seu estudi col·lateral. Així ara podem efectuar un índex de sonets del tema en les poetes romàniques, 12 sonets en castellà, un atribuït a Diego Ramírez, que seria el sonet inicial, 3 apòcrifs, 2 d'ells editats per Joan Timoneda, 2 de Lope de Vega, 2 de Luis de Góngora, 1 de Francisco de Quevedo i 3 del Conde de Villamediana. 2 sonets en català, el de Francesc Vicent García i el d'Antoni Massanès, inèdit fins fa molt poc, que va ser publicat per Soler Vicenç, però que en el seu moment ja corre en forma manuscrita. 2 sonets en italià, un de Gian Battista Marino i un de Girolamo Fontanella i un sonet en francès de Claude Malébile. Francesc Vicent García participa doncs de ple en el desenvolupament d'un tema que va tenir una il·lustre nòmina de conreadors. Miquel Lluís Montaner i Pep Balsalobre han remarcat, però, les singularitats del sonet de García. Primera, contra la tradició patriarquista i el cànon del moment, la dama de García no té els cabells daurats. Que tingui els cabells negres trenca el model genèric de la sèrie, però li permet d'establir un joc de contrastos que serà central en el poema. Lo dolç combat que amb extrema de gràcia aquests dos contraris mantenien. El combat entre el blanc, el color de la pell, el d'ori, i el negre, els cabells, que són el nucli de l'atenció del sonet. Montaner i el Salobre apunten encara un altre element singular, que és cabdal. La dama del rector es troba en un terrat, una ubicació que s'aparta del tot del tòpic bucòlic i pastoral de la sèrie,
tot i que mantingui el nom de Flora, un nom mitològic. García opta, pertany per un entorn quotidià, urbà. De fet, reprèn el tema genèric, la dona que es pentina, i n'agafa algun element concret, com la pinta de marfil, però opta per una transformació original plena de singularitats que l'aparta dels models de la lírica castellana. Albert Rossich ha anat més enllà i ha remarcat el tractament hiperbòlic del rector, amb la hipòtesi que aquest tenia la voluntat de parodiar-lo, parodiar el tema, com havia fet amb altres. És ben probable. El segon i el tercer versos corroboren, si més no, la intenció del rector de transmutar el tòpic. Los cabells de finíssima atzabeja, a qui los dormes fi, tenen enveja. L'opció de García a l'hora d'enfrontar-se el tema és, doncs, allunar-se dels tòpics, que ja havien establert un codi i encetar un nou camí. Un camí que podem qualificar de plena modernitat. La dama és ben real, allunyada d'idealitzacions, i l'escena quotidiana, situada en un àmbit també ben real, lluny de contextos al·legòrics o mitològics. El resultat és un sonet excepcional. Com rebla Lluís Miquel Lluís Muntaner, converteix l'observació d'un acte quotidià en una opció artística. I això, aquesta configuració quotidiana de la bellesa femenina, és el que fa que el sonet de García esdevingui el més modern de la sèrie tardorrenaixentista i barroca, i que, com a tal, hagi estat l'inici d'un palimpsest que ha donat excel·lents fruits en la poesia catalana contemporània, l'hipotex d'una nova sèrie. Així, la bellesa del sonet de García fos recuperada 300 anys després per Bartomeu Rosselló Pòrcel. Bartomeu Rosselló Pòrcel, que formava part d'aquell corrent avantguardista del seu moment, dels anys 30, que en castellà va donar la generació 28 i la reivindicació del bongorisme de la generació del 27, Rosselló Pòrcel ho trasllada a la seva pròpia tradició, converteix el neobongorisme de la generació 27 en un neobongorisme propi, i Jaume Vidal Cové deia que el Rosselló Pòrcel li vagava de gongorejar. Era això que estava dient Vidal Cové de Rosselló Pòrcel. I tria un moment, tria un camí fins al moment poc habitual de la nostra poesia: reescriure un poema antic. I ho fa a plena consciència. Reescriu els tòpics barrocs des del seu propi llenguatge poètic, des de la modernitat que ell assumeix. El resultat també és magnífic. És la represa contemporània de la bellesa i la sensualitat barroca. I el palimpsest és fàcil de retratar. Paratext en el títol, arquitext en la tria del sonet com a forma i hipertext en el desenvolupament del poema. Rosselló parteix del primer quartet de García, que aboca en el seu segon quartet, i també del primer tercet, que al·ludeix amb la seva estrofa corresponent. Aquí podem veure les paraules que es repeteixen o que els conceptes que es van repetint. Les imatges que utilitza no només són clarament barroques, sinó que fins i tot podríem dir que encara més estilitzades que les del rector, com ara el perú de lliris i de llunes mina, ornament de les neus dels horts enveja. La divergència més evident rau en l'estructura del contingut. Els tercets de Rosselló ja no són conclusió del poema, ho són els dos darrers versos, que formen una frase a banda. I de manera paral·lela desapareix el jo que marcava els tercets de rector. Pren el sonet de la dama que es pentina com a hipotex, però no és l'únic sonet de García del qual veu. Hi ha una evident picada d'ull, diguem-ne juganera, del mallorquí. La seva dama no es pentina dalt d'un terrat, sinó darrere una reixa. Una reixa que també és de García. La del sonet, conegut tradicionalment com queixes d'un galant a una reixa perquè li impedia veure a una hermosa encomanada. Però Rosselló Pòrcel ja havia retut homenatge a la dama de García amb anterioritat, ni que no fos tan evident. Ho havia fet el 34,
en un llibret que es diu Quadern de sonets. Aquest cop, de manera no tan explícita, però idènticament producte d'un procés de reescriptura. Aquí la dama és el·líptica, la dama no apareix esmentada. El protagonisme el pren la tensió del sonet de Garcia entre el blanc i el negre, el conflicte del negre i el blanc, la cabellera, l'espantina, la neu, la blancor. La dama de els dos combats i els dos contraris, reprèn Rosselló Porça. La dama també espantina, d'aquí un mirall, i el tema del conflicte-combat que en Garcia llisca en el sonet s'expressa explícit en el primer vers. De fet, el primer quartet de Rosselló esdevé la síntesi del sonet de Garcia. Conflicte del negre i el blanc i el mirall boig que els estanuma sota la cabellera nua expirava la neu del fred. I la prominació del dret superior. L'ortodoxa barroca demanava que el contingut es fonamentés en el conflicte entre elements contraposats. El sonet de Garcia té una doble confrontació, la dama que es pentina i el poeta que l'observa, i paral·lelament la blancor de la pinta i la negra dels cabells. El que fa Rosselló Porça amb el seu conflicte de negre o blanc és un procés de depuració. Per això és tot just l'inici d'un palimpsest contemporani de diverses capes. El pas següent seria Josep Palau i Fabra. Lligat a les avantguardes europees, va dedicar bona part a l'avantguarda francesa, però també a l'incipient avantguarda catalana, amb el poema, precisament, Imitació de Rosselló Porça, de 1645. I el que ell anomenava, Palau i Fabra, el procés de l'alquímia. Una mostra radical d'aquest procés d'alquímia que fa Palau i Fabra és aquest poema inclòs a Imitació de Rosselló Porça. De fet, a Imitació de Rosselló Porça es publica un poema que dintre hi ha el poema de Rosselló Porça i el poema de Palau, que és el que jo acaro. Palau reescriu de ple Rosselló Porça i per tant refà també Garcia. El reescriu, el renova, tot i que el modifica escassament. No se n'amaga, sinó que publica el seu sonet, l'hipertext, després de reproduir el del mallorquí, l'hipotext, a partir de l'assumpció de què anomena el lector invisible, que és el títol general. El títol, en el cas de Palau i Fabra, espatlla de Bartomeu Rosselló Porça. Les transformacions d'un sonet a l'altre aparentment són mínimes, les he marcades en cursiva. Mètricament, la rima és la mateixa, i el canvi màxim és l'anisosil·labisme produït per tres heptasíl·labs, en el cas de Palau. Quan el contingut, molt poques paraules, però la realitat és molt més rica. I el nou sonet ens presenta una tensió encara més rotunda, molt menys plàcida, més conflictiva. D'expirava a sensenia, de delicadament a barraurament, d'una subtilesa serena a una veritat obscura. Això sí, el combat vallfogonesc entre el blanc i el negre es manté. El mateix Palau, en una de les notes de poemes de l'alquimista, ens dona les claus d'aquest procés. Diu, la poesia moderna és essencialment destrucció. És allò que ara en diem deconstrucció. O, si voleu, transmutació de Garcia a Rosselló Porça i de Rosselló Porça a Palau i Fabra. Gairebé 20 anys després de Palau, Gabriel Ferrater, un altre poeta amb personalitat i poètica pròpies, reprenia el palimpsest. En molts dels textos teòrics de Gabriel Ferrater deia que escriure poesia és reescriure poesia, que fer un poema nou és refer un poema anterior. I aquí, que ell, allò que ell explicava en teoria, en aquest poema, que es diu El distret, de Menja't una cama, del 62, es veu molt clar. En la segona part, aquesta que diu, l'altre dia vaig mirar en l'aire i enllà de la barana d'un terrat, una noia que s'havia rentat el cap, amb una tovallola damunt les espatlles, s'anava passant una vegada i 10 i 20 la pinta pels cabells.
a Garcia, Terrat, Dama, Pinta, Cabells, a Rocío de Pòrcel, Dama, Reixa, Espatlla, Pentina, Cabells, Cavallera. No és un sonet, són 14 versos, anosil·làbics, amb fórmules mètriques diverses. No hi ha combat-conflicte, per molt que ja veieu que fa vent. Però el tema i les referències dels professors catalans en el conreu de la Dama, que és Pentina, són evidents. Especialment en aquest segon temps del programa que ens parla de la vida quotidiana. És a dir, la visió de la noia que es pentinava d'un terrat. La presència de García Rosselló és patent. La imatge que descriu Ferrer també és quotidiana i també és contemporània. I també és seva. I la transmutació del terrat al balcó és el pas d'una casa de poble a un pis de ciutat. El poeta reusenc, en torna, també ha estat sovint pres com a hipotext. A Cançons de la Lluna, el Barret, el 1978, Miquel Descoti publicava Cançó de l'Aviador, un poema de 8 tercets i 8 dístics. Cada tercet és una imatge associada a la forma d'un núvol i els dístics són una tornada que canvia de vent, en al·lusió al distret de Ferreter. El sisè tercet i el sisè dístic diuen i aquell altre vermellós té la forma d'una noia que es pentina en un balcó, però el vent ve el ponent de sobte, l'escabella i el desfà. La noia la pinta els cabells al terrat de Garcia i Ferreter i els núvols i el vent de Ferreter. Més que una capa directa al palincès de Garcia, que ho és, però col·lateral i jo diria que inconscient, és una primera capa al propi palincès de Ferreter. Sí, com siguis, una nova represa en la poesia contemporània catalana d'aquella dama barroca que es pentinava en García. Fora del camí iniciat per Pòrcel, però amb una voluntat clara d'inserció en tota la sèrie barroca, en el 1978, en el seu llibre Gira entre cars, Gerard Vergés publicava un nou sonet afegint a la sèrie, que és aquest noi apentinant-se a la platja, a Marino, que és un dels autors de la sèrie, a Jerome Fontanella, a la nostra Vicenç García, a Lope, a tots els recreadors d'aquell gloriós mite d'una noia que es pentinava els avis que veig. Gerard Vergés, que esmentava Francesc Massí, és, curiosament, l'autor català que menys es referen la dama de García a l'hora de refer el tema barroc. El que menys, de tots. Parla d'Auris Cabells, que ho fa tota la sèrie barroca tret de García. Parla Vint i Pentinar, això ho fan tots. El Sol, que apareix en un poema traduït a Camoes, perquè ja sabem que no és, i que és d'aquells apòcrifs. A Gòmbre, a Vellmedina i Maleville. Parla d'Ivori, Perles i altres imatges, com tota la sèrie. Parla de mar i elements marins, com l'Opla i Gòmbre, Vellmediana, Marino i Fontanera, però no García. Parla d'esquena espatlla, que això, en tot cas, és de Rosselló, i parla de dama, don i noia. La seva aportació, doncs, no és una reescriptura de García, sinó un retorn al nucli central del tema barroc, ara amb una nova ubicació, una platja. No cal ser massa imaginatius per suposar que del delta. I seguint, això sí, la forma tradicional del sonet de Casilles de Maxena la Quarta, tot i que sense el cànon de les dues reines. La noia es pentina el sol, com en els sonets atribuïts a Camoes, Góngora, i la imatge està en un ambient marí. És, com deia, paradoxalment el poema més allunyat del model de Rússia. En canvi, darrere de la sèrie que podem situar a la contemporaneitat de l'Alla Noguera, reprèn el palincest de Rosselló, de Palau, de Gabriel Ferreter, especialment a partir de Ferreter. El poema també té un paratext en el títol claríssim d'una hermosa dama de cabell negre que es pentinava en un terrat amb una pinta de marfil. Amb el títol paratext, és el torn del 17 de Ferreter, la noia que es pentina en un balcó veu l'home que la mira del carrer estant. Seguint el doctor Sodes hi ha la noia que fins ara havia estat sempre passiva, sempre havia estat en tota la reescriptura, esdevé activa.
hi ha una doble intestabilitat, és el sonet de Garcia, el Pla Ferreter, però per primer cop amb veu de dona i regirant la situació. La dama, la dona, la noia, no només no és el protagonista, sinó que esdevé el joc poètic. Hi ha la pinta de Garcia i de Ferreter, els cabells de Garcia i Ferreter, hi ha un balcó que era aterrat en Garcia i en Ferreter i que havia aparegut ja en desclot, les espatlles de Ferreter, o sigui, el Porcio de Palau, la barana de Ferreter, la lluita, aquell combat en Garcia i conflicte amb Rocío de Porcel, i hi ha el blanc de Garcia. I va ser la pinta, no pas jo, perquè els embulls d'una veritat, de veritat, que Benxerot no ens fan més grans amb la caró. La pinta veu un home sol que mira en l'aire, que és el Gore Ferreter, el jo poètic de Gore Ferreter, aquest home sol que mira en l'aire, un home així que cluca els ulls rebler de llum, li sembla un arbre i una lluita entre els cabells i la pell blanca. Ell mira amunt. I al final diu, per on pentinava? Va ser la pinta, no pas el jo. Amb una nova mètrica versus octosíl·labs, tret del penúltim, que és tetrasíl·lab, i cinc estrofes asimètriques, la reescriptura de Noguera manté les claus de la imatge del Noia Ferreter, però també ens remet al sonet de Garcia i els hipertextos de Rocío Porcel i Palau i Fabra. Més i tot com a terres reusem, recupera el combat, ara lluita, de nou els cabells i la pell blanca, i ressegueix el joc textual de l'espai urbà on se situa l'acció. Una bona manera de tancar el cercle. De fet, hi ha una altra que l'hagués pogut incloure, que és d'un poeta anònim, que fa una paròdia del sonet de Vicent Garcia, una paròdia pornogràfica, voluntària pornogràfica, molt ben feta, però no apareix la dama. I per tant no l'he inclòs jo en aquest discursiu, perquè és una paròdia estructural, mètrica, però no és el tema de la dama el que apareix en aquella paròdia. Deia, Laia Noguera és una bona manera de tancar el cercle, de posar de moment una darrera capa a un palimpsest en constant construcció, perquè com va apuntar Joaquim Moles, el sonet de Garcia prova fins a quin punt el poeta estava a l'avantguarda de la poesia europea del seu temps i també fins a quin punt és susceptible de purificació i d'utilització per la poesia contemporània. Gràcies.